Bona tarda. Explicarem a continuació els comptes del grup cooperatiu TEP aquest últim any 2020. Donat que ja tots els socis reben a casa seva els comptes anuals auditats, el que farem ara, com que són tantes cooperatives, és fer un petit repàs pels diferents comptes de resultats i una mica de visió del balanç consolidat del conjunt del grup. Com sempre, qualsevol qüestió que tingueu ens la podeu fer arribar pels canals habituals i si no, aquí teniu una altra, que és el correu assemblea@tep.org. Podeu enviar qualsevol qüestió que vulgueu consultar i us respondrem l'abans possible. Moltes gràcies. Doncs comencem a explicar una miqueta aquest conjunt de comptes del grup. El grup cooperatiu TEP està format actualment per 8 cooperatives, 7 cooperatives de primer grau, són totes de treball associat, excepte la cooperativa TEP d'Habitatge, que és una cooperativa integral de treball associat i consumidors. Són socis de les cooperatives de primer grau les diferents persones que hi treballen i en el cas de la cooperativa integral, a banda dels socis de treball, n'hi ha socis que són consumidors o possibles usuaris i també les seves famílies poden ser participants o els seus tutors en aquesta cooperativa. Les diferents cooperatives de primer grau, que són les que tenen les persones directament com a socis, són socis a la seva vegada d'una cooperativa de segon grau. Aquestes 8 cooperatives són les que veurem a continuació, els seus comptes de resultats i el seu balanç consolidat. La cooperativa TEP Barcelona és la cooperativa més gran del grup a nivell de volum. Té un centre de treball de 360 persones amb discapacitat, el 90% de les quals són d'especial dificultat, i un centre ocupacional de gairebé 150 persones. Mou un volum anual de 17 milions d'euros en aquest últim exercici, un volum una mica superior encara al de l'exercici anterior i ha tancat amb un resultat mínimament positiu de 55.000 euros en aquest exercici. La major part dels ingressos corresponen a facturació a clients. Després tenim una part d'ingressos per facturació a l'administració, el que són els serveis assistencials, i finalment subvencions i altres ingressos. Comentar. Aquesta facturació de més de 11 milions d'euros està molt diversificada en diferents sectors. Destacar que aquest any de pandèmia sí que n'hi ha activitats que s'han hagut d'aturar en alguns moments, però per sort teníem diferents activitats considerades essencials i no tan sols no han aturat, sinó que fins i tot han tingut un creixement a nivell de facturació significatiu. A més, són activitats de major valor afegit, en la qual el pes tan important a dins del compte de resultats ha decantat que finalment poguéssim inclús tenir un creixement respecte a l'any anterior a nivell de facturació. N'hi ha més de 150 clients als quals facturem, des de petites empreses a multinacionals. La facturació del centre ocupacional hauria de ser una mica superior a la que està aquí reflectida, perquè tenim un 2% aproximadament que ha anat directament a indemnitzacions per la situació aquest any, que hi ha hagut una part de la facturació que no s'ha realitzat com a venda, sinó com a indemnització a l'administració. També especificar que n'hi ha una part d'altres ingressos que són les bonificacions de la Seguretat Social. Nosaltres comptabilitzem les despeses senceres de Seguretat Social, tot el cost, i comptabilitzem també com a un ingrés, com una subvenció, les bonificacions que tenen les persones amb discapacitat en el treball. Per tant, si eliminem aquest 13% d'aquesta xifra d'altres ingressos, ens quedaríem amb una xifra normal, habitual, del 20% aproximadament de subvencions lligades al centre de treball i altres ingressos. Quant a despeses, les despeses més importants són els salaris de les persones, dels treballadors. Aquest any extraordinàriament més baix a causa dels mesos d'aplicació de l'ERTO.
Lo normal seria que estiguéssim al voltant del 60-65% de despesa de personal i que fos més baixa aquesta xifra, diguem, de consums i treballs realitzats per altres empreses. Finalment, tenim aquests 10% aproximadament de despeses estructurals a dins del compte de despeses. Analitzem ara la cooperativa Tep Vallès. Aproximadament 100 persones en el Centre Especial de Treball amb Discapacitat, el 90% de les quals d'especial dificultat, i 50 persones en centre ocupacional. Mou un pressupost anual proper als 4 milions d'euros i ha tancat en un resultat proper a zero, però positiu de 6.000 euros en aquest any 2020. La part principal dels ingressos, evidentment, Centre Especial de Treball, més de 2.300.000 euros facturació a clients, ara el veureu una miqueta. La resta de facturació per part del centre ocupacional a l'administració i la resta altres ingressos i subvencions. Analitzant una miqueta millor aquests ingressos del total de facturació a clients, amb més de 40 clients de diferent tamany i en diferents sectors d'activitat. Jocs de taula, alimentació, manipulat, cosmètica, cartró, que signifiquen quasi el 60% de la facturació, i altres manipulats i enclavaments en indústria del vidre, que signifiquen la resta de facturació. Aquesta diversificació important, igual que ens passava a la cooperativa Tep Barcelona, ha permès, mantenir activitat al llarg de l'any, inclús en els moments complicats de pandèmia, i salvaguardar una mica la facturació. Igual que ens passava també a Barcelona, al centre ocupacional, hi ha una part, de percentatge que no està on tocaria a nivell de facturació, sinó que s'ha passat a altres ingressos. I també ens passa, per entendre una mica millor el conjunt de subvencions i altres ingressos, n'hi ha un 11% que són bonificacions. Si veiem això, estaríem també en aquest 20% aproximadament de subvencions i altres dins que complementen una miqueta el conjunt d'ingressos. A nivell de despesa, la part principal, cost de personal, com ens passava també a Barcelona, hauria de ser superior, al voltant del 60%, 65%, i la resta consums d'explotació, com hi ha hagut també una derivació de treballs externs per poder complementar l'any, aquestes xifres són superiors en percentatge a el que tocaria en un any normal sense pandèmia. La següent cooperativa que veiem és Tep Solucions. Aquí n'hi ha una 60 de persones a dins del Centre Especial de Treball, no n'hi ha centre ocupacional. El percentatge de discapacitat d'especial dificultat aquí és una mica més baix, és del 80%. És l'única de les cooperatives del grup que ha tancat en negatiu aquest any. I ara comentarem una miqueta la raó. La xifra ingressos, la part principal, 1,5 milions, són facturació de productes i serveis, i la resta són subvencions i altres ingressos d'explotació. La facturació s'aconsegueix a través de més de 80 clients en diferents serveis. El principal són els serveis de neteja i similars, que han estat molt afectats aquests anys per la pandèmia. Altres serveis de repartiment, que han tingut una situació d'una evolució al llarg de l'any una mica complicada, però que finalment ha acabat regularitzant-se, i altres tipus de serveis, de diferents manteniments i altres serveis, i les botigues de Commercat, que des de principi d'any ja teníem dins del pressupost la seva eliminació, perquè no trobaven el punt d'equilibri i ja s'havia decidit deixar de fer aquesta activitat. Sabíem que això incorporaria una despesa directa per l'efecte de no haver amortitzat el conjunt d'inversió en les botigues d'aproximadament uns 80.000 euros a dins del compte de resultats d'aquest any. La idea és que a final d'any això es pogués acabar absorbint amb la resta
d'activitats. El problema és que l'entrada en joc de la pandèmia va dificultar moltíssim que això pogués passar i encara que hem aconseguit absorbir una part important, han quedat finalment aquests 30.000 euros de pèrdua que no ha estat possible i és el que passa a resultats aquest any. No hi ha problema perquè les reserves acumulades anys anteriors en solucions permeten absorbir perfectament aquesta petita pèrdua de 30.000 euros dins d'aquest exercici. Com explicaven abans, també, per entendre una mica millor la xifra de subvencions d'altres ingressos, veiem que n'hi ha un 16% que són el tema de les bonificacions, per tant estem movent-nos també en aquestes xifres al voltant del 20% d'altres subvencions i ingressos per acabar de complementar la xifra d'ingressos de solucions. A nivell de despeses, doncs aquí encara és més important el percentatge que correspon a cost de personal, doncs són activitats de serveis, no industrials. N'hi ha un component de consum, que aquest any és una mica superior a el que seria habitual, i al eliminar el tema de botigues encara es reduirà més aquest component de consum, i la resta són despeses estructurals. Belvitge és una de les altres cooperatives del grup que només té centre especial de treball. N'hi ha 74 persones amb discapacitat a dins del centre de treball, el 95% d'elles són d'especial dificultat, mou un pressupost aquest últim any de 1.800.000 euros amb un petit resultat positiu de 4.000 euros. A nivell d'ingressos, 50% són facturació i 50% són subvencions i altres ingressos d'explotació. Les facturacions repartides entre una part, el 80% pràcticament de serveis de repartiment que es realitzen en diferents mercats a Barcelona i a una cadena d'alimentació i altres clients, diguem, de repartiment d'última milla i altres similars. També n'hi ha una activitat industrial de manipulació que representa un 21% de la facturació d'aquest any. N'hi ha hagut moments a l'inici de la pandèmia de baixada d'activitat, però a final d'any s'està recuperant aquesta activitat i en aquests moments fins i tot hem arribat en alguna activitat a tenir rècords de facturació mensual. Clarificar també aquests 400.000 euros, un 20% aproximadament de bonificacions, com hem dit abans. Aquí sí que la xifra de subvencions lligada sobretot al tema de personal, com que n'hi ha més persones amb especial dificultat a dins de la plantilla, doncs s'eleva cap al 30% aproximadament aquests altres ingressos de subvencions i altres ingressos. A nivell de despesa, la part més important, evidentment, és la despesa de personal, que encara pot ser una mica superior a un any normal sense pandèmia, i unes xifres més petites a nivell de consums. La major part són activitats de serveis o que no generen cap tipus de consum, i n'hi ha unes despeses estructurals també al voltant del 12 o 15%. L'última de les cooperatives del grup, que és Centre Especial de Treball, és TEPVER, amb una plantilla d'aproximadament 45 persones amb discapacitat, el 90% de les quals d'especial dificultat, una plantilla total de 66 persones a final d'aquest any 2020, amb un pressupost anual d'uns 2 milions d'euros i que també tanca amb un resultat una mica positiu de 35.000 euros. La part important dels ingressos són les vendes de productes i serveis i després es complementa amb altres subvencions i altres ingressos d'explotació. La part de facturació es divideix en dues activitats diferenciades. Jardineria i forestal és la de major volum, amb més de 50 clients. Aproximadament un 50% són clients privats i un 50% és contractació pública. I en el cas de la granja de bolets, amb una clientela molt atomitzada, més de 300 clients, que significa un 23% de la facturació dins d'aquest any passat.
Tornem a comentar, amb el tema d'altres ingressos, tenim un 10% que són les bonificacions de seguretat social, per tant ja veiem que la xifra de subvencions o altres ingressos que complementen la xifra d'ingressos és al voltant del 20%. La part de despeses més important aquí també és la despesa de personal, que hauria de ser una mica superior a un any normal, i baixant una miqueta altres consums, i unes despeses estructurals al voltant del 20% aproximadament. Aquí hi ha una despesa més significativa per tot el tema d'estructures de la granja de cultiu de bolet. Tet d'habitatge, amb un pressupost d'aproximadament 1,5 milions d'euros, que també tanca amb un resultat molt petit però positiu, d'11.000 euros en aquest exercici. Atén aproximadament a una vuitantena de persones en diferents serveis de tipus residencial, la meitat més o menys en serveis de llar residència i l'altra meitat en serveis de SAVIs, de suport a la vida autònoma. Amb 44 persones que donen suport a aquest conjunt de persones de la cooperativa. La facturació d'aquests serveis assistencials és la part principal dels ingressos i n'hi ha una altra part que es complementa de subvencions. La part principal dels ingressos és la facturació dels serveis que es realitza, la major part a l'administració, als serveis de llar residència, que significa el 80% aproximadament de la facturació, als serveis de suport a la vida independent, un 18% del conjunt de la facturació, i serveis directament a les persones, d'acompanyaments a través del servei amb tu, que aquest any no s'ha pogut desplegar totalment a causa de la pandèmia i per tant té una participació reduïda en la facturació d'aquest any. Comentar que dins d'altres ingressos hi ha un 4% que correspon a bonificacions de la seguretat social, de baixes o persones amb discapacitat, i uns ingressos excepcionals de facturació de llar residència que no s'han pogut ficar dins de facturació, sinó que van facturats com a indemnització, igual que passava en els centres ocupacionals que hem vist abans, en la qual la xifra, si eliminem això de subvencions a altres ingressos, està sempre al voltant d'un 10%, una mica per sota per acabar de complementar el conjunt d'ingressos de la cooperativa. Les despeses principals, evidentment, és la despesa de personal, tot el personal de suport, i les despeses de consum que n'hi ha dins de les diferents llars. L'última de les cooperatives de primer grau és TEP Gestió. És la cooperativa que dona serveis de suport empresarial al conjunt de les cooperatives del grup. Ara veurem una miqueta millor. Aquest any, excepcionalment, un pressupost de més d'1,5 milions d'euros. Treballem 22 persones. Com hem dit, 1,5 milions d'euros de facturació i 133.000 euros de subvencions i altres ingressos canalitzats. Aquests ingressos són bàsicament de facturacions per serveis prestats a les diferents cooperatives del grup, el 98%, i un altre 2% realitzat a altres entitats que estan fora de les 8 cooperatives del grup. Les fundacions o clubs esportius vinculats al TEP i també altres entitats de l'economia social a les quals fem col·laboracions o actuacions puntuals. Els serveis que realitzem són aquests que tenim aquí, els habituals de suport dins de l'empresa, direcció i gestió, comptabilitat, administració, recursos humans, comunicació i IT informàtica. Comentar que n'hi ha un 6% d'excepcionals dins d'altres ingressos, en el qual la xifra habitual seria més baixa d'altres ingressos, com hem dit abans, i també per l'efecte de la pandèmia hem hagut de canalitzar un tema de suports externs que hem prestat després a la resta de cooperatives del grup, que signifiquen quasi 650.000 euros. Per tant, en un any normal estaríem al voltant dels 900.000 euros d'ingressos i no aquest 1.700.000 euros quasi que tenim aquí.
La part principal de despeses seria personal i seria molt més gran en un any normal. En un any com aquest de pandèmia doncs hem hagut de canalitzar i per això tenim aquesta xifra tan extraordinària que pràcticament desapareixeria en un any sense pandèmia. Finalment, comentem la cooperativa de segon grau, que mou un pressupost de 1.200.000 euros anuals i tanca amb un resultat mínimament positiu també de 11.000 euros. No en té treballadors directament contratats, però sí que realitzen des d'aquí diferents serveis. Bàsicament, el que fa és traspassar costos de les diferents elements patrimonials que posa a disposició de les diferents cooperatives de primer grau, traspassa el seu cost d'amortització i de manteniment d'aquests elements cap a les cooperatives que l'utilitzen. També es realitza un servei pels usuaris de menjador i autocar, que aquest any no s'ha pogut realitzar des del mes de març a causa de la pandèmia. També té uns petits ingressos per generació d'energia a través del terrat solar que n'hi ha a l'edifici de Sant Andreu. I també posa a disposició de diferents usuaris llars perquè puguin realitzar vida de forma independent aquestes persones. Actualment disposa de 10 habitatges on conviuen fins a 30 persones, de forma que amb els seus ingressos, normalment a través de treball a dins del centre de treball, són capaços de poder mantenir aquesta llar amb totes les facilitats que des del grup es presta perquè això sigui possible. Bé, amb aquesta foto que tenim aquí veiem una mica l'import agrupat de tots els ingressos i despeses que hem vist abans de les diferents cooperatives. Si sumem tots aquests ingressos estaríem parlant de 31,5 milions aproximadament d'ingressos i 31,5 milions aproximadament de despeses, amb aquest petit resultat de 99.000 euros, que si tenim en compte aquells imports en el compte de resultats que no impliquen sortida de diners, com són les amortitzacions, o que no impliquen entrada de diners, com són les subvencions en capital que estàs passant al resultat, implicaria que estem generant un cash flow de 755.000 euros que per tant sumen, a banda de les aportacions en capital dels socis i altres préstecs, per poder fer les diferents inversions a dins del grup. N'hi ha un volum important d'activitat que realitza entre nosaltres. Per exemple, quan des de TEP Solucions una brigada realitza un servei de neteja a una de les instal·lacions de TEP Barcelona, hi ha una facturació d'una cap a l'altra, n'hi ha un ingrés en una de les cooperatives, en Solucions, i n'hi ha una despesa en una de les cooperatives, que és Barcelona. Quan consolidem, el que fem és eliminar aquells moviments entre les diferents cooperatives del grup. Els diferents moviments que es produeixen són aproximadament 3.200.000 euros de facturació en aquest any. Per tant, si eliminem això, seria com deixar el resultat que ens quedaria si en lloc de ser 8 cooperatives fóssim una sola cooperativa, i els volums que tindrien reals serien aquests, 28,5 milions aproximadament de pressupost. Molt bé, aquests serien els comptes consolidats del 2020 comparats amb els consolidats del 2019. Ja veiem que el resultat és una mica inferior en aquest any 2020, a pesar d'haver mantingut o incrementat una mica l'import de l'activitat. S'ha generat aquest cash flow de 755.000 euros, una mica inferior al que vam aconseguir l'any anterior. Per aquest any 2021, amb la posta en marxa de les diferents mesures d'estabilitat que tenim de continuïtat de les que ja teníem l'any 2020, la proposta és mantenir-ne les mateixes mesures per aquest any 2021. Amb la situació en aquests moments, amb el que ja portem d'any 2021, l'objectiu és acabar aquest any 2021 amb uns resultats similars als d'aquest any passat, per tant, en positiu en el conjunt del grup, i això ens permetria, per l'efecte que hem vist abans del tema d'amortitzacions, com que aquest any
aquests imports seran més grans a nivell d'amortitzacions, aconseguirien també unes xifres de cash flow una mica superiors a final d'any. Aquest és el pressupost objectiu en el que estem treballant i que entenem que serà possible aconseguir. Finalment, com hem dit abans, explicarem a nivell de foto de situació el balanç consolidat i ho fem una mica d'aquesta manera, amb aquestes imatges, per entendre una mica millor les diferents partides que el conformen. Aquest balanç consolidat, tenim d'una banda l'actiu no corrent seria allò on hem invertit, bàsicament en el nostre cas són immobilitzats, els diferents edificis, instal·lacions, maquinàries que conformen els diferents actius del grup. L'actiu corrent seria aquells imports que tenim pendents de realitzar en diners, com les deutes amb clients, com les existències que tenim pendents de fabricació o els propis diners que tenim també a nivell de bancs o de caixes. A nivell de patrimoni net i passiu, el que tenim a nivell de patrimoni net és el que hem aportat als diferents socis com a capital, més aquelles reserves que hem anat incorporant al llarg dels anys. Tenim aproximadament 2,5 milions d'aportacions de capital en aquests moments i 8 milions quasi que són les reserves que ens hem anat guardant dels diferents anys. A nivell de patrimoni net ingressos a distribuir, això són les subvencions en capital que rebem per fer inversió. Tenim 2.900.000 encara pendents d'aplicar a resultats pels propers exercicis. La xifra de passiu a llarg termini o passiu no corrent, tenim dos apartats, un que són les aportacions de capital voluntari, que és un deute a molt llarg termini, perquè no es retorna fins que el soci no causa baixa. Això és una xifra que ens va creixent cada any últimament, perquè anem incorporant nous socis que capitalitzen i aporten capital voluntari. La xifra actual és de quasi 1.300.000 euros i hauria de créixer en els propers anys significativament. Altra part de deute a llarg termini, aquí tenim dos components. D'una banda, l'emissió d'obligacions, que en aquests moments a llarg termini és 1.200.000 euros, no arriba, i la resta és finançament bancari a llarg termini, bàsicament la part més important per fer front a la inversió que ja està realitzada i que una part important ja està aquí incorporada a final d'any en un nou edifici de Sant Andreu, a l'edifici Francesc Martínez de Foix. I el passiu corrent serien aquelles deutes que tenim que hem de liquidar en un període inferior a l'any. Destacar que el que hem de realitzar en un any a curt termini és de 12 milions contra no arriba als 8 milions del que hem de pagar. Per tant, tenim un marge de maniobra, un circulant de gairebé 5 milions d'euros, el que ens dona un balanç sanellat en el conjunt del grup. I acabem una miqueta aquesta exposició amb aquesta foto, una mica per agafar una mica de carrerilla mirant cap enrere i per agafar una mica de força cap endavant. Aquí veiem com en els últims anys, els últims 11 anys, hem passat de ser una mica més de 700 persones a ser més de 1.100, pràcticament 1.200 persones, un creixement de quasi 500 persones, generant ocupació per a persones amb discapacitat i generant serveis també per a aquestes persones amb discapacitat, que en definitiva és l'objectiu del que estem fent aquí. Per a finalitzar aquesta part econòmica, comentar que la cooperativa de segon grau aprova avui una nova emissió d'obligacions
per l'import que vens el dia 30 de setembre d'aquest any, 240.000 euros d'anteriors emissions. Es posa a la venda aquesta nova emissió d'obligacions, com sempre, el mínim són 500 euros d'una obligació i no hi ha límit màxim fins a esgotar la totalitat del que estigui disponible. Tindran preferència per adquirir compromisos d'aquesta emissió als tenidors de les emissions que vencen ara el 30 de setembre, però ja es pot començar a demanar qui vulgui i per poder, per estricte ordre de demanda, accedir al que pugui quedar lliure en aquesta nova emissió de 240.000 euros. N'hi haurà dues opcions, es retornarà o a 2 anys o a 3 anys. A 2 anys el tipus d'interès de l'1,9% anual, es retornaria el 30 de setembre del 2023, i a 3 anys el 2,20% de tipus d'interès anual es pagaria cada 30 de setembre i en aquest cas es retornaria el 30 de setembre del 2024. Les garanties són les habituals de les emissions d'obligacions del grup TEP, les pròpies garanties del grup TEP, el seu patrimoni, l'opció de recompra que dona sempre el TEP a qui vulgui eliminar aquests compromisos abans del seu venciment, i les pròpies legals, és una emissió legal que es realitza davant notari amb escritura notarial. Com ho sol·liciteu? Com sempre, directament a través en paper, a través del vostre centre, a través de la butlleta que repartirem per poder adherir-se, o directament un correu electrònic a compromisos@tep.org. Ens dieu el que demaneu i ens posem en contacte amb vosaltres per explicar tot el procediment de compra i de més. Moltes gràcies.